A Sant Vicent Ferrer. Epístola amb segell d'urgència. A poqueta nit. Escric sota una lluna amarga com la fel. Ja sé que açò que em passa no és res de l'altre món. Tinc l'ànima coenta com la planta d'un peu. Em pesen les sabates com si fossin de plom. No tinc ganes d'escriure, si vols que et parle clar. Només tinc ganes ara de rascar-me els genolls. M'he assegut un moment mentre escalfa el sopar. Sou baix la melodia tendra del lamelai. Un infant plora i plora en el pis del costat. La meua dona jau fa 10 dies al llit. No tenim ganes ja de parlar, de dir res. Per la finestra oberta ve l'escàndol dels grills. He de posar-me a escriure't, car no hi ha altre remei. T'escriuen els poetes i jo sóc un poeta. He d'escriure un poema a Sant Vicent Ferrer. Això és tot. Ací em tens. Sent que l'ànima em crema ací com un taló ben coent, ben amarg. L'aire fi de la mar em colpeja l'esquena. He de dir que tu ets un gran valencià i he de dir tot això i allò de nostra parla i he de cantar la teua lucidesa allà a Casp i el teu verb i la teua voluntat unitària als mapes i l'església i el goig dels teus miracles i el teu nom com la pedra que cau de sobte en l'aigua. M'afluixaré els cordons, permet, de les sabates. O em quedaré dempeus descalç sobre els taulells. Diré una lletania de 4 coses clares. M'esmolaré la llengua, si vols, en un rastell. Em llevaré les mans amb aigua i amb sabó. Em tallaré les ungles ben acuradament. Mira, he de lluitar. Déu em vol vencedor. No em dones, doncs, la pau, car me la vull guanyar. El cor em creix com el pa en l'alcabor mentre vaig, vinc i torne. No em dones, doncs, la pau ni la serenitat. Són un luxe només i no estem per a luxes. Vull anar i tornar i fer el meu camí cada jorn, ardentment. El meu camí, les meues coses, calentes, meues. Dóna'm lluita, car jo ja posaré el de més. Que em facin les paraules servei concret de pedres per tirar-les a un riu o tirar-les a un cap. Deixa'm així, dempeus, això només et pregue. Dóna'm lluita, car no vull posar-me a adorar els ídols imbècils de les paraules ara que és temps d'agafar-les com ganivet o maix. És el temps d'agafar-les i fer-les foc i flama, de dir això i allò clarament i tenaç. Dóna'm lluita i motius de plany o d'esperança. Si no tingués què dir, tapa'm la boca amb fang. No em deixes a la vora de l'ègloga i les dàlies. No vull trair qui lluita, qui passa son o fam. No em deixes a la vora del riu de les paraules. No vull saber nadar i guardar bé la roba. Vull llençar-me de cap i jugar a les clares. No em dones, doncs, la pau. Et demane altra cosa. Solament que em sostingues ben calent, ben humà. El camí de la punxa conclou sempre en la rosa. Jo sóc un entre tants. Em sento un entre tants que agafen el tramvia i ploren cada jorn, silenciosament, quasi sense plorar. Europa em dol, i els dies de la seua tristor. Europa em dol i em dol ben concreta i calenta com un pa que es fa agre de no portar-lo al forn, com un pa entre les mantes d'una por inconcreta que creix i creix amb una tristíssima buidor. És l'hora de creuar-lo amb una ganiveta, és l'hora violenta per fi de la saó, és l'hora clara i alta dels cors i els peus oberts, de dir allò que hi manca i de dur el pa al forn, de cremar les paraules i fer del fum el llenç que òmpliga el món, la tarda, altra vegada el món, és l'hora de parlar clar i ras Sant Vicent, o de seure's en un còdol i callar ja del tot.